Hola i benvinguts a un altre vídeo de Llibres de l'Illa de Gon. Jo soc Roser i així parlem de literatura de fantasia i ciència-ficció. Fa unes setmanes que no em passa pel canal, ja ho sé, mireu la vida t'ha ficat pel mig i no m'ha deixat gravar. Però bueno, avui tornem així, tornem amb moltes ganes i venim amb un llibre que de fet em vaig acabar ja fa unes quantes setmanes i volia haver gravat ja fa temps el vídeo, però bueno, com dic, la vida s'ha ficat per mig i és el que té. Espero que les fletxes no facin massa soroll, però avui tenia ganes de vestir-me més acorde en el llibre, que de tant en tant ho intente, no sé si sempre ho aconseguisca, però jo moltes vegades intente que l'outfit, el conjunt que porta, tingui alguna cosa a veure amb el que estem parlant. I per això avui aquestes fletxes, que per si algú s'ho pregunta no són de mentida, són fletxes de veres. Tinc un arc, i a vegades m'ha fet amb arc. I aquesta forma de portar el carcaj de les fletxes clarament és totalment estètica, o sigui, això de còmode no té un pèl, ni pràctic ni funcional, és simplement estètic, perquè se vegin i se senquen. Que jo no sé això, quan ho edite, si estaré maleint-me per aquesta decisió, però bueno, així estem tu. Bueno, doncs llavors podeu suposar que segurament el protagonista o la protagonista del nostre llibre és una arquera i, doncs sí, estem en el cert. I és que avui venim a parlar de Fills d'Odum, l'amenaça verda. Fills d'Odum, l'amenaça verda és la primera part de la trilogia de Fills d'Odum, una trilogia que està escrivint Roger Tarrés. Dic que està escrivint perquè per ara tenim el primer i recentment publicat el segon llibre, però el tercer encara ha d'arribar a finals d'este any. Jo este llibre ja fa uns mesos que el tenia vist, que el tenia fitxat, però no us vaig donar mai la vina entesa de que me l'acabara llegint. Com és que vaig acabar llegint? M'ho explicaré, perquè la història és curiosa, interessant almenys. Un dia em van escriure els Book Hunters per dir-me que s'havia ficat en contacte amb ells un autor de fantasia èpica en català per a proposar-los d'enviar-los el seu llibre i que el comentaren. I perquè em van acabar dient, volíem posar-li altres perfils de YouTube o d'Instagram que se centraren més en aquesta temàtica, no? Perquè potser és molt més àmplia i tal, i que sí els importava que es passava el meu contacte, i vaig dir que no, que endavant, que tal. Doncs va resultar ser Roger Tarrés, l'escriptor, com dic, de Fills d'Odum, que es va mirar el meu perfil i sí que li va agradar i es va ficar llavors en contacte amb mi per a dir-me que em pareixia que m'enviara el llibre i que, bueno, jo donar la meva opinió. I li vaig dir que sí, evidentment, perquè a mi la fantasia èpica m'agrada molt, sempre m'ha agradat, tot i que és de veres que en els últims anys no l'he llegit molt, hi ha molts autors que m'agradaria començar a llegir i encara no ho he fet, però bueno, com dic, m'agrada molt i evidentment per al canal de YouTube me podia anar molt bé, li vaig dir que sí, que me l'enviara i que, bueno, si veia que podia fer un vídeo, doncs que jo es feia un vídeo. I bueno, però així estem, o sigui que ja podeu suposar que el llibre m'ha agradat, o sigui, ja... Però bueno, anem a poc, començarem com sempre parlant de l'autor. Com us he dit, es diu Roger Tarrés, ell va néixer a Arbúcies l'any 1993, tot i que actualment viu a Lleida. Ell va estudiar física a la Universitat Autònoma de Barcelona, i més tard Història i Comunicació de la Ciència. Ell explica que des de ben xicotet que li havia agradat la fantasia, que havia viscut a més entre natura i havia agradat molt les pel·lícules de ciència-ficció i durant molt de temps havia volgut escriure, tot i que no s'havia donat, no havia donat mai el pas. I després d'uns quants cursos d'escriptura, un dels quals el curs d'escriptura de l'Ateneu de Barcelona, es va decidir escriure aquesta història que de fet va néixer tot dels exercicis d'aquest curs d'escriptura de l'Ateneu. Fills d'Odum, l'amenaça verda és per tant la primera novel·la de l'autor publicada el 2022. Ara, com dic, fa uns pocs mesos va publicar la segona part i està planetat que a la tardor d'este mateix any es publiqui la tercera part, ja que deia en una entrevista que no volia que els lectors haguessin d'esperar molt per a saber el desenllaç de la història, i això a mi m'alegra molt, perquè n'hi ha altres autors que són un poc igual i que mos sent així en vila. Patrick Rothfuss, no te mira tu. Però avui no estem parlant d'això, estem parlant, com dic, de Fills d'Odum. Fills d'Odum, com ja us he dit, és una fantasia èpica. Per a qui no sàpiga què és una fantasia èpica, per a fer-vos una idea molt fàcil, és El Senyor dels Anells. És a dir, aquell tipus d'històries de fantasia que passen en un món més o menys medieval, o totalment medieval, on s'ha màgia, espasa, etc. Espasa no, espases, i també espases, bé, molt d'aquella època. Com dic, El Senyor dels Anells seria la representació més clàssica o més típica avui en dia d'una èpica medieval. En aquest cas, una èpica medieval, com dic, escrita per un autor català, però després us comentaré per què, per això per mi és important. La història, per tant, té lloc en un món que no és el nostre, on tenim diversos imperis, diversos regnes, que bé, alguns entre ells tenen aliances, altres estan en guerra constant, com
sol passar també en molts d'aquests casos, alguns són bons, altres roïns, però la nostra història comença el territori de Trisk, més concretament a les muntanyes gelades on està la nostra protagonista Astrid. Ella és una grandíssima arquera, té un arc molt bonic de color blau, però en realitat el que és important que sigui de color blau són els seus ulls, perquè pràcticament no hi ha ningú amb els ulls blaus. De fet, al seu poble només ella i la seva germana tenen els ulls blaus i se coneix molt poca gent amb aquest color d'ulls. Astrid és la protectora del seu poble i és l'encarregada de protegir-los tant d'animals com d'atacants, com de lladres, com de qualsevol amenaça externa. La seva vida és bastant tranquil·la i és molt feliç al seu poble, és molt feliç amb son pare i la germana. Sa mare se'n va anar poc després que ja nasquera, l'únic que li va deixar va ser l'arc, que ja us he dit que és d'aquest color blau. I realment la història comença quan un dia que ja se'n va durant molt poc temps per a agafar menta per al casament de la seva germana, quan torna tot el seu poble està destruït i els habitants completament morts. Ella llavors comença una persecució dels assaltants que no sap qui són i no sap com poden haver destruït tan ràpidament i haver assassinat tan ràpidament tota aquella gent sense que ella ni tan sols se n'adonés. A través de la seva persecució va trobant pistes i va coneixent gent que l'acabarà ajudant en esta persecució. No vull dir molt més perquè crec que dir molt més seria destruir bastant la història. I llavors venia a dir-vos tot el que m'ha agradat d'esta novel·la. Primer tot m'ha agradat molt el world building, la creació de món. Crec que és un món molt interessant on els diferents regnes són molt diferents entre si. Tenen moltes característiques que dona molt de versemblança a les guerres, a les relacions entre ells, totes les tradicions, tota la forma de vida. Crec que està molt aconseguida també. Crec que s'aconsegueix molt bé representar els xocs culturals entre els diferents personatges segons es van coneixent i segons la protagonista, que sempre ha viscut en un poble xicotet de muntanya sense pràcticament connexió amb l'exterior, que per exemple no té ni moneda, com ella va aprenent a través d'equivocar-se molt sovint a relacionar-se amb aquelles ciutats de l'exterior de les muntanyes per a poder intentar venjar el seu poblat i, una cosa que no he dit, salvar a la seva germana perquè ella sap que la seva germana és l'única que no han assassinat del seu poblat. Dins del world building, una altra cosa que m'agrada molt és la religió. I això jo vaig comentar, per exemple, a Sabres de Sal, és que m'agrada molt la religió, i sí, passa el mateix. Tenim una religió de la qual és veritat que se'ns parla poc, no se'ns entra molt, però sí que anem veient com pinzellades, que a més també donen, com dic altra vegada, més versemblança també a les aliances i guerres entre els diferents regnes, perquè per exemple d'una banda tenim les Terres Gelades o Trisk, que ells reverencien més a Eodum en general, que suposa que Eodum ha de tindre dos fills, un se considera el bo, el del Roïn, i llavors tenim els dos regnes que cadascú adora a un d'estos déus diferents i per tant és un dels motius per quals estan en guerra. En certa manera també una de les justificacions, no? Com dels heretges, una justificació de molt rar que li miro moltes vegades. Per tant, de nou, li dona també, com dic, aquesta versemblança a nivell de les relacions entre regnes, però a més també li dona una altra, o més profunditat, diríem, a cada societat, ja que se'ns mostra que la forma de ser de la gent de cada regne també està en certa manera relacionada amb el tipus de religió o de déu a qui veneren o a qui segueixen. I això, com dic, m'agrada moltíssim perquè crec que està molt ben aconseguit i crec que és molt versemblant i de fet tinc ganes de que, almenys en el segon llibre, que encara no me l'he llegit, o fins en el tercer, ens expliquen més d'aquesta religió o fins i tot si estos déus van existir, no, si realment són, no sé, ahí pareix algo que, no sé, tinc ganes que s'expliqui més d'estos déus i d'aquestes religions, per tant, amb ganes de llegir una tercera part. Un dels punts forts que jo li trobo a aquest llibre és com se'ns va desvelant, diguem, els misteris o què és allò que està passant. A mi, vaig a dir-ho, em recorda molt a un anime. Bueno, és un manga, que jo he vist l'anime, el manga encara l'estic acabant, però concretament l'anime és Fullmetal Alchemist Brotherhood. Crec
que la forma, o a mi em recorda moltíssim, com dic, la forma com se'ns desvela el misteri, perquè jo el que notava a Fullmetal Alchemist és que entrem de ple en un món que desconeguem totalment, que no acabem d'entendre què està passant, quins són els imperis o la història o la religió, etc. I a poc ens van deixant com pistes de realment què està passant, qui són els roïns, no acabo de saber per què són els roïns, però estan allà, i de sobte arribes a un punt ja, quan ja estàs allà dins de la història, que se'ns desvela una informació com a lectors o bé espectadors, que ens fa a nosaltres unir-ho tot i dir, ostres, el que s'està coent. O sigui, allà n'hi ha... Que no vol dir que allà ja sabem tot el que està passant, però veiem una imatge molt general i ens fa... I clar, ja estàs ja tan dins de la història i de sobte es fa aquell clec que necessites continuar. Per exemple, va passar un poc en el llibre, és que anem rebent com molts detalls, perquè a més la història no és únicament narrada des del punt de vista d'Astrid, sinó que anem saltant de personatges i de país en país un poc. I anem, com dic, descobrint pinzellades de què està passant ací, què està passant allà, el Roin està ací, l'altre Roin és allà, com estan, què fan, per què... I llavors tu vas veient un poc, m'han caminat per un poc que es de veure, llavors de sobte arriba un moment que passa certa cosa que te fa tu com a lector unir molt del que està passant i clar, en aquest moment ja m'estàs perdut, ja has d'acabar de llegir el llibre, perquè és que necessites realment saber allò com acabarà i realment descobrir el que està passant, per què. I a vegades el llibre, evidentment, com una trilogia, no saps el per què, te quedes amb moltes més preguntes. Però això és el bo d'una trilogia, no? Perquè si t'acabes el primer llibre i no tens ganes de llegir els següents, alguna mal està passant. Per tant, sí, acabes el primer llibre amb moltes ganes de seguir, almenys a mi m'ha passat, de seguir amb el segon. Per tant, m'agrada molt, no?, esta forma d'anar donant la informació, com dic, a pinzellades i a més com molt desordenades per a que tu no pugues a la primera tal, sinó tardar un poc a veure què està passant allà. Crec també que tota la història aquesta és superinteressant. De veres, és que jo ho dic moltes vegades, vull saber com segueix. Crec que el misteri o tot l'entramat dels roïns de la història per ara està molt ben muntat, així que tinc moltes ganes de descobrir què és allò que volen, o sigui que a veure què ens depara el segon i el tercer llibre. I per si algú s'està preguntant, hem dit que és fantasia èpica, la fantasia on està més enllà de que és en un món diferent. La màgia en principi no existeix en este món. I ho descobrim que la màgia sí que existeix, però està bastant amagada i no molta gent la coneix. No tampoc us diré molt més perquè de nou és un dels misteris que tu vas descobrint al llarg del llibre. Sí que és de veritat que en alguns moments, com per exemple en el cas de Sos de la Màgia, tu com a lector és bastant fàcil que veges cap on va, veges què està passant, és moments en què els protagonistes els costa un poc arribar a aquella conclusió i tu com a lector dius, a veure... Però bueno, això també fa molt bé. A pesar de tot, també he de dir que es nota que és una primera novel·la, es nota que és un primer llibre. Hi ha alguns moments en què les converses dels personatges o les interaccions que tenen entre ells queden un poc forçades, antinaturals i com molt òbvies de què és el que s'està buscant en aquelles situacions. Però crec que això simplement és el fet que és una primera novel·la. I de fet crec que hi ha molta gent que li agradaria escriure una primera novel·la com esta. Vull dir que no penseu que per tindre aquests moments que potser direm poden ser millorables, no vull dir que estigui mal escrit ni que sigui una mala novel·la, ni molt menys, crec que realment l'he gaudida moltíssim, entra moltíssim a la història, però sí que és de veres que hi havia alguns, considero això, situacions entre personatges, converses que era això com un poc naturals, un poc forçades, que allò que veies massa la intenció de l'autor. Però crec que això és una cosa que és molt fàcilment millorable i que crec que simplement amb la pràctica s'acaba millorant. No voldria desanimar a ningú, encara menys a Roger, perquè de nou dic, crec que és un molt bon llibre, sobretot un molt bon primer llibre. En definitiva, és un llibre que a mi m'ha agradat molt, com dic, he gaudit moltíssim. Sí que és de veres que potser els personatges poden tenir un poc més de profunditat o poder saber més d'ells, però també és de veres que estem per una trilogia i que evidentment això és molt possible que se solucioni amb els següents llibres, que els anem coneixent molt més, el seu passat, la seva forma de ser, etc. Per tant, tenim molt bones esperances posades en la trilogia, tinc moltes ganes de llegir el segon llibre. I de fet, com us dic, per mi és molt important que siga una història de fantasia èpica escrita per autors catalans, perquè jo recordo quan era xicoteta llegir molta fantasia èpica, però ninguna era d'autors catalans. I de fet, jo quan era xicoteta, que m'agradava escriure les xorrades que escrivia,
Sempre m'ha fet il·lusió escriure una cosa de fantasia èpica, però sempre em sentia com molt impostada perquè la sensació que jo tenia era que això és una cosa que no s'escrivia en català, que s'havia de ser anglès per a poder escriure allò. Tot i que és veritat que m'havia llegit Memòries d'Idun, però com que sabia que Memòries d'Idun s'havia escrit en castellà, com a que del meu cap, allò no era el mateix, entonces, bueno, igual. Entonces crec que és molt important, com ja portem molt temps dient, que s'escriga tot tipus de gènere en la nostra llengua, també per tenir referents nosaltres d'autors propis i que ens adonem que sí, que també en català es pot escriure fantasia èpica, que no cal ser J.R.R. Tolkien, ni anglès ni americà per escriure grans obres de fantasia èpica. Per tant, jo anime molt a Roger perquè continue no només quan acaba la trilogia, sinó que continua explorant aquest gènere, o fins i tot, evidentment, qualsevol altre que vulgui indagar i escriure. Però sí, crec que ho està fent molt bé i una vegada acabés de novel·la realment tinc ganes de saber amb quines altres històries ens pot sorprendre. I ara és el vostre moment, deixeu-me en comentaris si coneixeu l'obra, si l'heu llegit, si heu llegit la segona part, què en penseu, si us ha agradat, si no. Moltes gràcies també a Roger Tarrés per enviar-me este llibre, m'ha fet moltíssima il·lusió. Ja sabeu que si us ha agradat el vídeo, doneu-li m'agrada, subscriveu-vos al canal i també com sempre vos deixo les xarxes socials per si me voleu seguir tant a Instagram com a Twitter. I això seria tot. Fins a la pròxima. Adéu!